Hi ha una cosa fascinant en el món de l'ensenyament. No cal haver estudiat pedagogia, no cal haver sigut docent o treballar en una escola. Com a molt, doncs, recordaré alguna experiència de la meva classe de primària, d'infantil o de secundària, i així, d'aquesta manera, tothom opina d'una manera aclaparadora. Això explica la llau d'opinions que inunden els mitjans de comunicació i la premsa generalista i la ràdio i la tele, en la que qualsevol persona opina sobre què feia a l'escola, què cal millorar, què és el que s'ha de fer, però sobretot, que el que hi havia abans era millor. L'autor pot ser qualsevol, un fuster, un pintor, un artista, un filòleg, el que tu vulguis, perquè de fet tots hem passat per l'escola. I d'aquesta manera les opinions es multipliquen, des del tertulià habitual al Josep Maria de rigor. D'aquesta manera tothom sap com hauria de ser. No? És fàcil fer la predicció futura. Aquesta falsa seguretat és el que es coneix com l'efecte Dunning-Kruger, que diu que quan menys et saps, més segur et creus. L'educació és un camp privilegiat, perquè tothom ha passat per l'escola. Tothom té aquesta familiaritat amb el que és l'escola, segons el seu punt de vista personal. Però haver estat a l'escola no fa que entenguis realment com funciona. I és clar, aquí hi afegim la nostàlgia. Aquell recorda que en aquell moment tot era millor, però que els profes tenien autoritat, els alumnes els respectaven, quan nosaltres érem joves tot és millor, però és que justament aquesta nostàlgia desapareix en el moment en què deixem de ser adolescents. Però la memòria és traïdora. Guarda només els bons moments i fa que oblidem els mals moments. Però això ens porta a fer sentències o diagnòstics que estan esbiaixats. Cegats per al nostre propi criteri, som capaços d'emetre judicis que, evidentment, estan esbiaixats, perquè el nostre cervell recorda allò que ens interessa recordar i oblida, generalment, les males experiències. No les grans traumàtiques, però sí totes aquelles que, senzillament, doncs no tenen importància per nosaltres. I això no és un error cognitiu. Tot això és molt humà, és un sistema d'autoprotecció que tenim per la nostra salut mental. Tot molt humà, però també molt perillós. I el que és més greu és que moltes vegades aquests judicis no venen de l'exterior, sinó que és des dels mateixos professionals del món educatiu que emetem aquests judicis. Evidentment que la nostra situació és compromesa. Tenim pressupostos escanyats, tenim un lideratge institucional més aviat absent, tenim recursos mínims per fer una feina, tot això és veritat. I aquí és on la nostra crítica es trenca. Quan baixem dels titulars cridaners, pescaclics, sensacionalistes i aterrem a les aules, veiem que la realitat no és tal com molts es pensen que és, o com molts els agradaria que fos. Mentrestant, a l'aula la feina és constant. Tenim més diversitat que mai. Tenim més pressions, més expectatives, per suposat, perquè per fer-ho malament, jo no sé vosaltres, però jo em quedo a casa. Intento fer-ho el millor possible i crec que la gran majoria de professionals fem exactament el mateix, fer-ho el millor possible. Malauradament, aquesta actitud proactiva que tenim i compartim moltíssims professionals d'aquest país i d'arreu queda eclipsat per tots aquests titulars que el que fan és confondre a les famílies, confondre a la societat. No és qui pot opinar sobre educació, sinó des d'on ho fa. No és el mateix el record idealitzat que l'esforç diari. No és el mateix haver estat alumne que conviure amb 30 realitats diferents cada matí. Però bé, seguirem perquè, evidentment, mentrestant, tothom sap què és el millor per l'escola, o com a mínim, pensant que en sap. I això, desgraciadament, no ho trencarà cap reforma. El que us acabo d'explicar és una reflexió que vaig publicar al meu blog a principis d'abril, que evidentment van llegir 4 gats, que al cap d'un mes vaig publicar a Twitter, que aquí va haver-hi alguns comentaris agradables, algun altre no tan agradable, com acostuma a passar en aquesta xarxa, i que ara he compartit amb vosaltres en aquest vídeo. Apa, fins la propera!